No és un mer tràmit l'aprovació d'un pla econòmic financer validat per la Generalitat Valenciana i que ja va passar per este plenari en el mes d'octubre. Senzillament és un pas més en aquest camí de fer bé les coses i de començar a posar trellat on hi havia irresponsabilitat o senzillament de deixar de vorejar el camí perillosíssim i difícil de la legalitat que van vostès vorejar en massa ocasions i que ens ha conduït a aquesta espiral que tenia una difícil solució, per més que no fora la del trellat, la de l'ordre i la de la sensatesa. El pla econòmic financer és per fi la plasmació d'aquest rumb, un camí marcat cap a l'ordre que necessita de la seva aprovació i d'esta ratificació, on ens donem ben clares les instruccions a seguir. He dit ens donem, en plural. S'han acabat els pressupostos il·legals, les factures pendents d'aplicar i sense reconèixer. S'ha acabat el lloc on vide però tu pagues contractant sense diners per a tindre i poder contractar. S'han acabat els impagaments dels préstecs. S'ha acabat la morositat als proveïdors. Però a més ho fem, i per això he parlat de plural, amb un aliat, amb la Generalitat Valenciana, que fiscalitzarà i examinarà tots aquests objectius per a que mai es puga tòrcer el camí que nosaltres hem iniciat. L'aprovació per part de la Generalitat és un pas més dels molts que continuaran venint. Vostès segur ara de seguida ens alliçonaran i vindran a dir el que creguen, però ningú podrà creure ja la moto que van a vendre, perquè ni estan capacitats ni moralment poden dir-ne ni pruna. Ens van arruïnar, ara ens volen enganyar, i sentint-ho molt, ningú els va comprar aquesta moto perquè davant de realitats com esta, com la de pagar proveïdors, com la de reduir deute, com la de deixar de vorejar la legalitat o senzillament deixar de trampejar, davant esta realitat que se'ns imposa, vostès ja no enganyen a ningú. Vostès, els que ens negaven informació, accés a la informació, els que ens eliminaven els salaris, ens arraconaven i ens llevaven la capacitat de poder-los controlar, que era la nostra responsabilitat com a oposició que érem en aquell moment. Vostès, els que van deixar mesos sencers les comissions per convocar o els que van obrir el caixó per guardar dins els comptes generals que els permetien aquesta mateixa fiscalització que ens impedien. Vostès no anirien amb nosaltres ni a la cantonada. I ara venen a demanar un pacte de ciutat. Vostès no estan demanant un pacte de ciutat. Ara quan li veuen les orelles al llop, vostès estan demanant un blindatge i ahir a nosaltres no ens busquen. Vostès haurien de saber el que hi ha, però que vostès no sàpien el que hi ha, que vostès siguen uns inconscients, no vol dir que els ciutadans de Gandia o nosaltres mateixos siguem o siguen completament bobos, completament estúpids, no vegen el que hi ha o quina és la situació que hi ha a l'Ajuntament de Gandia. Són vostès, els del pacte de ciutat, els que ens han deixat aquestes males maneres democràtiques, perquè en això tenen un manual, dels que tota la història democràtica de la ciutat se'n recordarà sempre. Perquè no podem ser aliats de qui despilfarrava, malbaratava, firmava xecs sense fons o ve a preguntar què passarà amb els convenis o subvencions a les associacions quan les va deixar en la seva majoria per pagar. Però amb quina barra venen avui no sols a demanar lliçons, sinó a vestir-se de tratge d'estadista demanant no sé quants o no sé quins pactes de ciutat. Quin és el taranà moral, si vostès volen, que tenen per a demanar-nos pactes de no sé què? O per a dir-nos quines són les lliçons d'economia que hem d'agafar de vostès que deixaven els documents als calaixos. Senyor Barber, que vostè doni lliçons d'economia és com si Mariano Rajoy donara lliçons d'energia. Gràcies.